second one from, but the chances that you would call are slim to none. This ain't a bad thing. We agreed upon a date, but until I sit here and think about what I say. Ei, com va? Benvinguts a un vídeo més. Vos vaig dir que no tardaria en tornar, i així estic. Se n'anem de viatge, com podeu veure, i se n'anem a... Bueno, el que pensa que és un paradís moter. Jo crec que sí, ho comprovareu. Un lloc que té més de 55.000 quilòmetres quadrats i més d'una i més de dos muntanyes de més de 3.000 metres. Si no m'equivoque, és un lloc amb 4 llengües pròpies i que, bueno, si t'agrada la mitologia grega, doncs el va crear Heracles a l'amuntegar pedres per a soterrar la princesa Pirena. Però si lo teu és més la geologia, doncs es va crear a l'època terciària amb el plegament alpí. Siga com siga, anem a fer marxa. De la moto, xerrem després. Then I just think of your face, and my wounds are starting to mend. I hurt no more. Rain turns to snow, it gets cold like your soul, and it's darker than I ever had known. I'm out by the edge where there's no more telephone poles. If you weren't to text or call, it wouldn't get through. But the chances that you would are slim to none. Just breathe through. All I'm thinking of all day is how can I get to you? Hey, for this part, I don't really have much to say, but I do know from the moment I met you, life would never be the same. All that I'll do is make sure it's true. Yeah, you're certain there's someone I can't let just fade to blue. Oh, all I'm thinking of all day is how can I get to you? Val, tot això és un poc estrany i no ho dic per la moto, faltaria més. Però bueno, vos conte. Estic ara a l'embassament de Sant Ponç. L'embassament de Sant Ponç es va crear a la vall del riu Cardener i quan es va crear, el 57, era el pantà o l'embassament més gran de la conca del Llobregat. Val? Ara ja no, però bueno. Entre altres espècies, diguem, de peixos que podeu trobar així, doncs estan les carpes, les perques, els silurs, i amb tot això vosaltres estareu preguntant: Daniel, què merdes m'estàs contant sobre perques i carpes i més? Doncs una cosa un poc curiosa. Així a l'embassament de Sant Ponç, què hi ha? Peixos. Quina és la forma que té l'embassament de Sant Ponç? Doncs això, veu com és estrany? Anem a continuar.
slipping through my fingers. Can't recall all the days as the ocean falls and rises. So does life have to change. Don't buy plastic flowers when I die. Go somewhere, spend it well, live your life. And if you mourn me, don't mourn for too damn long. Don't buy plastic flowers when I'm gone. All the world, she's getting older, and she can't recall her age. As the flowers die in winter, I guess she has just been that way. Don't buy plastic flowers when I die. Go somewhere, spend it well, live your life. And if you mourn me, don't mourn for too damn long. Don't buy plastic flowers when I'm gone. When I meet you by the graveside, I hope you brought the real kind. Don't buy plastic flowers when I die. Go somewhere, spend it well, live your life. And if you mourn me, don't mourn for too damn long. Don't buy plastic flowers when I'm gone. Don't buy plastic flowers when I'm gone. I ara el que vos interessa, la moto. La moto me l'ha cedit molt amablement Màquina Motors una vegada més, no podrà agrair-li lo suficient que em deixi fer aquestes coses, moltíssimes gràcies. I la moto és una Suzuki V-Strom 800 DE. DE de Desert Express, 800 de la cilindrada, i V-Strom, la V era pel motor en V, és que ara ja no porta el motor en V, i Strom és, si no recorde mal, en alemà significa corrent o flux. La primera d'aquestes V-Strom tenia 1.000 centímetres cúbics i 98 cavalls. Amb el temps arribaria a una 6,5. I a dia d'avui tenim tres motoritzacions, 650, 800 i 1050. Quins models hi ha en aquestes motoritzacions? Doncs tenim la 650, tenim el model normal, diguem-ne, i el XT. Després, en la 800 i la 1050, en tenim el model Tech i el model DE. Quina diferència hi ha entre els dos models? El model Tech, diguem que és més urbana o més de carretera, perquè bueno, porta la roda de davant és més ampla, més xicoteta, no porta el protector de càrter i això. La versió DE de la 800 i la 1050, doncs una versió més campera, diguem-ne. No és que siga campera com a tal, però sí un puntet més off-road. En la roda crec que és de 21, no em feu molt de cas,
però bueno, els paramans, que això no sé si ho té la versió Tech, però bueno, mola prou, el protector, que no sé si ho he dit, de Carter, i això bàsicament és una moto que està més enfocada a poder clavar-te per un camí de terra sense cap tipus de preocupació. No sé si vos he dit on estic en el mirador de la Serra Seca. Vaig a continuar per ací, vaig a buscar-la a veure, vaig a baixar per ací i aleshores arribaré a la C14 a través del pont de l'Espia, que no sé sincerament per què es diu aixina i no sé si vull averiguar-ho. Però aixina anirem i continuarem cap al nord, que bueno, ja m'imagino que sabeu que anem a Pirineus, no? Però bueno, a veure si arribem abans de que la tormenta ens pille. I don't have to try to be the one to liberty, chewing on a bit of mint leaves in her 18-story room. You never even had to be the lucky one. He followed, descending a spiral staircase into the tangle so heavy. When you're giving me this side by side, you bet I'm gonna rip around. You got me out there. You got me out there now. When you're giving me this side by side, you bet I'm gonna rip around. You got me out there. You got me out there now. He was cutting paint on the windowsill, pulling casements, watching the light put patterns around the broken garden wall. We both know we're born, so let's burn it, lit out for open country with you on my arm. When you're giving me this side by side, you bet I'm gonna rip around. You got me out there. You got me out there now. When you're giving me this side by side, you bet I'm gonna rip around. You got me out there. You got me out there now. When you're giving me this side by side, you bet I'm gonna rip around. You got me out there. You got me out there now. When you're giving me this side by side, you bet I'm gonna rip around. You bet I'm gonna rip around. You bet I'm gonna rip around. He parat així, que m'imagino que ja sabeu on estic, perquè acabé de passar Organyà, aleshores m'imagino que ja sabeu on estic, en un famós tram. M'he trobat així, justet en una parella que tenia la Suzuki V-Strom, la 1050. Aleshores crec que ja he entès eixa diferència, diguem, de 800 a 1050, la finalitat. Crec que ja l'he entès, ja vos la contaré després. Com vos comentava, he vingut així a este famós tram per a fer-lo, per a no passar per la porta i dir que no he parat, i també per a reivindicar que aquestes carreteres, que les nostres carreteres, tenen sentit per si mateixa, i a voltes cal que, si és fàcil,
és fàcil comparar-les en altres per a fer-te una idea, no? Crec que en aquest cas el conegut generalment com Stelvio català, no sé realment, i m'aneu a perdonar, si aquesta carretera té nom. Jo crec que és dalt de tot està el port de Coll d'Arnat. Aleshores vaig a inventar-me, entre cometes, que és el port de Coll d'Arnat. Aleshores, per fer aquesta reivindicació, pense que necessària, a partir d'ara, per a mi, l'Stelvio no serà l'Stelvio, serà el Coll d'Arnat italià. I d'este burro no me bajo. També vos dic que l'estètica d'esta 800 nova comparada en l'estètica de la 1050, que era més velleta, i de les anteriors, esta estètica, diguem, del que era l'antiga DR i de més en el morret este, mola molt més que l'anterior. Lo mateix, d'este burro tampoc me voy a bajar. Així que anem a atacar això. Camped out on the porch, trying to work this out. Raining in my head, but my body is a drought. I'm in a hole, just waiting for my momentary stride. Then press the other way on Pharaoh's fury ride. I want so bad to find a way to get out. Stop the swing, to find someone who knows how. I wish I had or could find a workaround, Later at the derby, the line of the cars. All of my emotions are painted on the doors. I'm watching from the bleachers. I can feel the heat of fires. Drunk cars in the mud, and half of them are wild. I want so bad to find a way to get out. Stop the swing, find someone who knows how. I wish I had or could find a workaround, I want so bad to find a way to get out. Stop the swing, or find someone who knows how. I wish I had or could find a workaround, La veritat és que la meva idea era parar un poc més avant en un mirador que n'hi ha, però la veritat és que així he vist
el contrallum que es feia, el verdet i tal, i m'ha encantat, i he parat així. Anem en este moment per la N260. La N260 és una carretera de la que us parlaré més avant perquè la farem i és una carretera, és xula, la veritat és que és xula. Estic ara a uns 30-40 quilòmetres de Sort, que és on vaig anar al càmping, i que no se m'oblida també, vos he dit que vos diria la diferència entre la 800 i la 1050. Són 250 centímetres cúbics de diferència, que no és això la diferència, però que em fa la sensació de que com he vist parar a estos altres xics, em fa la sensació que la 1050 és única i exclusivament per a portar a dos persones. No sé si m'explique. És a dir, jo al principi pensava, hòstia, la V-Storm me mola molt, però si me comprara una me compraria la 1050, per això de dir, pues bueno, un poquito más no fa mal. Però, claro, ara, havent-les comparat i tenint-les una al costat de l'altra, si m'agrada comprar una, tenint en compte que jo normalment viatge sol, al 100% que em compraria la 800. La 800, perquè la que he vist sí que és de veres que era el model, no era el model DE, era un altre model, però no ho sé, crec que em compraria la 800, la veritat. La veritat és que conforme van passant els quilòmetres tinc la sensació d'haver encertat molt en aquesta moto, en aquest tipus de moto. Us preguntareu, per què no he elegit la Tech? Doncs molt senzill, perquè no té llantes de ràdios. Seixina. No, que va, és broma. És broma. Esta té un enfoc, com ja hem dit, un poc més campera, aleshores sí que és de veres que allà on anem, doncs si n'hi ha una carretera de terra o aixina, doncs no me va fer mal a la consciència clavar-me per ahí. De fet és el que m'ha passat, no? Perquè jo volia tirar per així per la 260, però bueno, Google m'ha tornat a fer de les seues, que no sé, jo me marco una ruta i després ella pues, me la va canviant, no sé per què, però bueno. Alguns direu, compra't un navegador, un tal, un Osram, un no sé què, tal. Oblideu-se, no faig tanta història com per gastar-me la pasta en això. I això, aleshores, he arribat a un punt en el que, bueno, m'han parlat uns xics que m'han dit, estàs segur que vols anar per ahí? I era un camí de terra. Clar, aquest camí de terra anava pues, per una zona d'ací, però clar, jo pensava que anàvem per una zona de on-road, aleshores era un camí de terra però era molt xungo, m'han avisat i jo he tirat un poc caminant per ahí i he vist que jo no estava per anar per ahí. Per anar per ahí necessitaves un enduro i tindre alguna d'idea, aleshores he tingut un poc més de trellat i he tirat arrere, he fet arrere com 20 minuts, he tornat a perdre temps per variar, gràcies Google, i m'he vengut per ací i he parat en este mirador, que la veritat és que em sembla molt xulo i en el contrallum, pues, quan estava al contrallum quedava guai, ho prometo. Listen for me in a violin. Listen for me when the knife is turning. Listen for me when the world is burning. Babe, would you listen for me? Listen for me in a crowded street. Listen for me in a winning streak. Listen for me when you're at your peak. Babe, would you listen for me? Listen for me in a child's power. Listen for me in a golden hour. Listen for me when you're on your own. Deixeu-me que vos ensenye una cosa. When you're far from home. Listen for me
violin. Listen for me when the knife is turning. Listen for me when the world is burning. Babe, would you listen for me? Ja estem en el càmping, bueno, en canvi, una mobile home. No vaig a fer tours d'aixòs perquè són una mierda d'aixòs tours. A mi no m'interessa gens veure la teva habitació de l'hotel ni res, aleshores això és un mobile home i ja està. Una putada haver eixit tan tard, realment, perquè, bueno, o sea, se m'han oblidat diverses coses i he hagut de tornar a entrar al pàrquing i tornar a eixir i he sigut jo un poc desastre. Però bueno, bé, ni tan mal, pensava que costaria més, però bueno, ja estem així. Ja he anat a comprar, ja he anat a agafar coses per a poder desdejunar també i això, i res. Ens vegem, vaig a sopar primer i a passar arxius i a dormir. Ens vegem la setmana que ve, farem l'anem a pegar tota la volta al Parc Nacional d'Aigües Tortes i Estany de Sant Maurici, que té molt bona pinta eixa ruta. Són 300 i alguna quilòmetres, crec, 300 i poquet, però ja vos dic, té molt bona pinta. La meva idea és eixir pronte, perquè així que no em passi lo d'avui i poder arribar així, altra volta, pues a mitjà de vesprada com a molt tard. Així que, bueno, espero que vos hagi agradat, moltes gràcies per haver estat ahí i ens vegem. Una abraçada.